avui trobem uns traçats de llarga distància, però que en les categories absolutes i les més complicades doncs hi ha una distància que és el doble de la que fan normalment. Per tant, unes distàncies molt més llargues de lo habitual per l'orientació, però amb un format d'això, de llarga distància, amb eleccions de ruta, amb fites també complicades, però també amb una escala que és, en la majoria dels recorreguts, de 15.000. El nivell de dificultat s'ha intentat que sigui al màxim, buscant que els corredors hagin de passar per totes aquelles zones més complicades del mapa, però aquí a Guardiola és una zona, un bosc que està ple de bastant farcit de camins, per tant és una mica complicat que trobin aquesta dificultat màxima, però s'ha intentat des de l'organització que sigui el més difícil possible. La cursa d'avui és una cursa realment una de les cites, jo crec que més importants del calendari, o sigui que realment tots hi tenim moltes ganes, perquè és una sortida que es fan massa, que normalment ens acostumem a sortir un en un, per tant anem amb sortides individuals i avui sortim tots a la vegada. Des del principi jo crec que ja hem anat amb un ritme bastant fort, ens hem destacat un grupillo de tres atletes que llavors hem anat tirant, jo crec que a un ritme que podíem deixar enrere bastanta gent, i llavors hi ha hagut un moment que més endavant a la cursa que hem començat a intentar atacar, intentar deixar-nos enrere, i al final per part meva he tingut una mica de força, sobretot a l'últim bucle que hi havia pujada, he pogut deixar enrere aquests companys amb els que estava corrent i arribar aquí a meta en primera posició. Ha anat molt bé, sabíem que seria dur físicament, però menys tècnic que ahir, llavors m'ha afavorit. La veritat és que quan són poc tècniques em van millor que no les tècniques. Divertit i molt exigent físicament, però ja és el que esperàvem avui. El nivell aquí és altíssim, hi ha els millors equips de tot Catalunya i ens estem trobant amb unes parelles i uns equips impressionants. Doncs una competició per equips és molt il·lusionant per un equip com el nostre. Són 5 parelles que competeixen, sempre hi ha una estratègia, uns punts, unes jugadores que has de col·locar pensant i estudiant a l'equip contrari, intentant buscar les febleses si és que en trobes de l'altre equip, intentar jugar el millor possible. Aquestes competicions van molt bé pels equips perquè cohesionen molt l'equip i és una setmana intensa de pàdel i ens ho passem molt bé. El mínim desgast, això és difícil, hi ha molt desgast. És una setmana intensa, una preparació difícil, fer que tothom estigui disponible, que tothom estigui animat, que tothom estigui pendent, que puguin venir les millors jugadores, que pugui venir tot l'equip, és l'important, unes a animar, unes a jugar. No se sap mai el que pot passar, quan jugues, i és una setmana intensa d'estar jugant i vivint pel pàdel.
És la 5a prova del Campionat de Catalunya de trial obert, que en diem Open, puntuable pel Campionat de Catalunya, és la penúltima prova. L'hem fet aquí al circuit de Castellolí per motor i ens ha quedat força bé la cursa. Es tracta de... Tenim marcat un circuit d'uns 8 quilòmetres, amb 10 zones intercalades. A cada zona hi ha 5 nivells de dificultat diferents. Hi ha quasi, si no recordo malament, 12 categories que es barregen entre aquests nivells de dificultat, amb grocs, que és la més fàcil, verd van pujant nivell, blau una mica més, vermell més, i èlit, que són els pilots, diguem, professionals o semiprofessionals, fan el nivell de color negre. Hem trobat a faltar algun pilot, però clar, hi havia l'Indoor a Andorra, que han estat tots en allà. Normalment sempre es deixa caure algun per fer ambient en les proves del Campionat de Catalunya, però clar, coincidir amb l'Indoor d'Andorra se'ns ha evitat que hagin pogut venir algun figura. Ara ens queda el 29 de novembre, l'última cursa, que es farà a Tortosa, i és allà on es decidirà tots els guanyadors de cada cursa, o sigui, de cada categoria. Allà es definirà ja el final del Campionat de Catalunya.